Madona de Son Quart somriu de nou després de setmanes de molta incertesa. Fins al darrer moment, perquè va ser divendres a migdia passat a les dues, quan ens van confirmar que tots eren negatius i que tots els animals podien partir en normalitat. Amb un brot de llengua blava actiu a Menorca, els protocols sanitaris per treure un animal viu fora de l'illa s'han endurit i per ben poc no han fet saltar pels aires la participació de 6 vaques i vedelles menorquines al concurs nacional de raça frisona. I jugàvem amb unes il·lusions, i això és com un deportista que d'anar als Jocs Olímpics. Si té una lesió el darrer dia, pues, clar, li passa el mateix, té una decepció. I nosaltres sembla ser que podrem partir. Avui les 6 vaques i els pagesos dels 5 llocs que les manen han emprès un costós viatge de 2 dies, primer en vaixell fins a Barcelona i a continuació 900 quilòmetres de carretera fins a Gijón. Organitzar viatge du temps, però preparar una vaca o una vedella ben preparada du molt de dies. De fet, mesos, tot amb l'objectiu que els animals arribin en les millors condicions i fer un bon paper dissabte quan es triarà la millor vaca frisona d'Espanya. Thank you.